El que vinim a presentar-vos avui és Marxuquera Verda 2, Marxuquera Verda segona fase del projecte. Si em permeteu fer un mini resumet del que és Marxuquera Verda per recordar-ho, fou un projecte molt, molt, molt bonic, d'aquells que anomenem que de la desgràcia se pot fer virtut, perquè jo crec que va néixer un poc d'allí, de l'incendi que vam tindre a Gandia, en la zona de Marxuquera, l'any 2018. Sabeu que es van cremar 3.300 hectàrees de superfície entre les comarques de la Vall d'Alba i de la Safor. Nosaltres diguem incendi de Marxuquera, però sí, en veritat l'incendi oficialment és el de Llutxent, a nivell tècnic, perquè l'origen del foc fou allí. La veritat és que sabeu que el que vam viure, no vaig a centrar-me en el que fou la gestió de l'incendi, però sabeu que dies posteriors la ciutadania va tindre una reacció, una resposta immediata a voler recuperar i participar en la recuperació de la seva muntanya, és a dir, la gent ho havia patit. En un principi sabeu que des del govern de la ciutat, en l'anterior legislatura estem parlant, i quan el departament el dirigia el nostre company Xavi Ròdenas, es va voler pensar un mecanisme que al mateix temps que explicara i fera pedagogia de com realment s'havia de gestionar una àrea cremada, perquè la gent tenia moltes ganes d'anar i primer se li ha d'explicar que necessita un temps de calma, la natura de fer uns processos de generació propi, després ja entenem nosaltres, pues que no se perguera també la il·lusió i les ganes que la gent tenia de participar. Així naix Marxuquera Verda, un projecte dels departaments de gestió responsable del territori i de participació ciutadana, fou en aquell moment, on bueno, el primer que vam fer va ser posar un correu electrònic, la gent se va apuntar, es va fer una pàgina web i a partir d'ahir ja vam anar coordinant una sèrie d'accions. La veritat és que van tindre particulars, però van tindre col·lectius, empreses, associacions, col·legis, instituts, és a dir, la cosa va ser realment increïble. I la gent el que venia a fer, això vull deixar-ho molt clar, no era fer gestió forestal directament, és a dir, no venien a tallar arbres ni a fer unes feines, això s'ha fet posteriorment i des de les administracions públiques. Però sí que van fer moltes accions per treballar, no? Sobretot les accions de... Sí, xicotetes, accions... L'erosió, infraestructures xicotetes, alguna reforestació puntual, alguns elements també que van posar com bassetes d'aigua, caixetes niu per a la recuperació de la fauna, i moltíssima gent va conèixer este projecte. Hi ha un dossier fet que es va fer per fer la promoció del que va ser el projecte i bueno, així també volíem agrair als 14 col·lectius, empreses i associacions i als més de 20 centres educatius de la Safor i la Vall d'Albaida. Més de 2.000 persones directament van acudir a participar en aquestes accions. Després, bueno, ja ho sabeu perquè els mitjans de comunicació se vau fer ressò de la gestió i de la inversió econòmica que l'Ajuntament de Gandia, gràcies també a les ajudes de la Generalitat en el seu dia i del Ministeri també en ajudes d'emergència i posterior regeneració, fa uns mesos sabeu que es va acabar el projecte de regeneració de la zona cremada de l'incendi. Doncs bé, per això arribar a Marxuquera Verda 2, això és la resposta, perquè no s'ha fet abans. Bé, estava programat fer una segona fase, perquè molta de la gent que va participar en aquesta primera fase preguntava o ens explicava que no volien deixar-se-ho de la mà, és a dir, tu imagina que has plantat un arbre amb tota la il·lusió, doncs volien seguir avant a vore'l, com creixia, com la zona se regenerava. I nosaltres sí que és cert que l'any passat es va plantejar el Marxuquera Verda 2, però bueno, la pandèmia sabeu que ens ha... ens ha rebolicat molts plans, no? L'altre dia en un programa en concret en el que estàvem amb Enrique preguntàvem quins projectes havien quedat pel camí. Pues Marxuquera Verda 2 és un dels projectes que es va quedar pel camí. També és cert que vam haver de renunciar a ell i també pel que suposava una activitat que al final el que busquem és germanor i col·lectiu i gent junta en un espai fent coses i clar, la pandèmia tampoc no propiciava aquesta sèrie d'activitats. Ho vam deixar estar, vam preferir fer tota la gestió pública respecte a la recuperació de la zona, però pensem que ara és el supermoment de presentar el Marxuquera Verda 2 perquè a més tenim moltíssima gent interessada en seguir participant en el projecte. El que venim a presentar-vos avui, Dani ho explicarà un poc millor, és que obrim un període de inscripcions, peticions d'informació dels col·lectius particulars, entitats que vulguin participar. El correu electrònic, a veure si no el dic mal, és marxuqueraverdagandia@gmail.com. Vaig a tornar-lo a dir, marxuqueraverdagandia@gmail.com, per poder mostrar, doncs,
des d'una escola, un col·lectiu, un grup scout, perquè sé que també s'ha iniciat la gestió, bueno, i de tots els col·lectius que van participar en el seu dia, tornarem a enviar la informació, però fins i tot particulars, per tornar a generar pues, este procés de participació que fou tan important i ara en un pas molt més avançat, un espai que ja s'està regenerant estos anys, penseu que ja estem, són 3 anys pràcticament després de l'incendi, hi ha tota la inversió de diners també públics que s'ha fet en la zona, doncs segurament se plantegen altres activitats, més de seguiment, de custòdia, de cura i de creixement, és un altre aspecte. Mm-hmm. Bueno, jo en tot cas, per suposat agrair a tota la gent que va participar, sabem que s'apuntarà molta gent, perquè és que també ho estem fent, perquè us puc assegurar que la gent apreta, ens estava apretant, que volien, fins i tot he de dir que hi ha col·lectius que no s'ho han deixat de la mà, sempre diguem, per exemple, Amics de la Natura, el Marxuquera, ha sigut un col·lectiu que fins i tot quan Marxuquera Verda va acabar, ells han continuat anar a gestionar un espai allà a la muntanya que no se l'han deixat mai de la mà. Justament és que este projecte també en el 2020 fou el projecte que va estar premiat per la Federació Valenciana de Municipis i Províncies en el millor projecte de la Comunitat Valenciana del Territori Valencià de Participació Ciutadana. Sabeu que a més van rebre 2 premis en aquell moment, 2 mencions. Ens van donar el de Sostenibilitat Territorial, el millor projecte d'educació ambiental per la xarxa d'ecoescoles de Gandia, en el que està inclòs este programa, per cert. Llavors, específicament el programa de Marxuquera Verda com a millor programa en el que s'havia pogut vehicular la participació ciutadana cap a un benefici a la ciutat. És a dir, que estem molt contents i damunt se va reconèixer la feina que s'havia fet i fou efectivament el municipi pues, que se li va premiar este projecte. Si vols, Dani, t'ho explicar més específicament. Sí. Després d'eixa feina tan intensa que han fet des de les administracions per a restaurar tota la zona, hem de recordar que hem plantat allí prop o passant més de 1.000 arbres, no? Clar, tot això ara necessita d'un manteniment que hem de fer, no? I vam, després de totes les vegades que la gent ens havia transmès que volia continuar, no? Un programa tan exitós com havia sigut Marxuquera Verda, pues, hi havia que donar-li continuïtat. Ara creguem que és el moment, ja que aquest estiu bueno, pues, podem fer grupets de 15-20 persones i el que farem serà pues, mantindre una miqueta totes aquestes plantacions que durant l'estiu poden tindre problemes de manteniment, no? Perquè l'estiu és molt llarg, fa molta calor i el que anem a plantejar o focalitzar és que intenten sobreviure la major número d'arbres possibles. No? Per això el que farem serà pues, apuntar-nos a este correu, com ha dit Alicia, marxuqueraverdagandia@gmail.com. Ahí n'hi haurà una persona que farà els grups, que organitzarà els grups de persones, que seran entre 15 i 20 persones, i anirem setmanalment a regar aquests arbres, a fer un manteniment dels cercolets perquè tinguin humitat i tiren endavant. L'Ajuntament el que farem serà des del nostre departament proporcionar tots els materials que facin falta al grup, així com l'aigua, perquè hem de subministrar d'aigua tota la pista forestal, ficarem bidons en poalets, en mànegues, en motoret d'aigua, per a que la gent que pugui anar pues, tinga la seva, com sempre, com ha sigut des de sempre Marxuquera Verda, no? Una part d'educació ambiental, la gent serà rebuda, se li explicarà què és el que van a fer allí, se li donarà el material necessari i després passarem un parell d'hores o 3 hores pues, de feina al bosc, no? per a regar i per a mantindre aquests arbrets. Aquest és l'objectiu, que és el mateix que era en el seu moment i que ha sigut tan exitós, no? Entenem que durarà uns 6 mesos, més o menys, des de quan comença la calor. Això dependrà un poquet de les temperatures i de la pluviometria, però esperem que a partir de maig fins al setembre serà necessari reforçar aquests arbres. Ara, si després el mes de maig plouen 150 litres i en tot el mes no anem, doncs ho allargarem fins a octubre. Dependrà un poquet de la pluviometria. Les persones que s'inscriguen estaran completament informades i bueno, ficarem tota la nostra empenta també dins de tota la seguretat que comporta això de la pandèmia. Si n'hi ha restriccions noves, pues, s'haurà d'adaptar-nos a les condicions que marca també la Covid, no? Però en principi això és tot i creiem que serà molt positiu.